Si la representació d'allò masculí i femení en general es presenta de forma binària, poc diversa, irreal, estereotipada... En el món de la pornografia no és gaire diferent. Bé, de fet, sí. Sí que és diferent. És molt pitjor. Per què dic això? Doncs perquè en el porno, com ja hem dit, es mostren uns cossos determinats que s'imposen com a únic model desitjable. Perquè el coit o el sexe anal són sempre centrals. Vaja, que sempre hi ha un penis pel mig. Perquè les dones són sempre un objecte de plaer exclusiu dels homes, tant en les escenes hetero com en les lèsbiques. Perquè la diversitat d'orígens és cosificada i exotitzada. I podria seguir així hores i hores i hores i hores. Totes aquestes idees tenen una cosa en comú, la violència. Una violència simbòlica i estructural que apareix en cadascuna de les escenes del porno comercial. A través de totes aquestes representacions, aprenem que la violència contra les dones pot ser eròtica, i això és molt greu. No m'estranya que moltes noies diguin que el porno no els agrada i que no el troben excitant. A més, el porno comercial mai parla d'elles ni de les seves fantasies. Per això, les dones quasi no el consumeixen. No m'estranya, no m'estranya. El gran consumidor del porno comercial és l'home. De fet, es produeix exclusivament per a ells. Les noies ho tenen difícil per mostrar el seu desig sexual. Per una banda, la construcció del gènere no els hi permet. I per l'altra, totes les referències que tenim en el porno apunten a que és l'home qui decideix les pràctiques i les dones es limiten a seguir-lo i a cridar. I és clar, moltes noies diuen: "Jo passo del porno."